S'imagina entrar en un tren a passar sense abans deixar-ne sortir la gent? Sabem que els acabats deficients en el plàstic són un greu problema econòmic i de producció per a les empreses. La seva causa? L'aire. Per realitzar una injecció perfecta de plàstic en un motlle, primer, hem d'expulsar d'aquest el seu propi volum en aire. Aquest és l'efecte vacuum jet. Vacuum jet incorpora aquesta lògica. Elimina ràpidament l'aire de la cavitat del motlle abans de la injecció, facilitant així l'entrada fluida del plàstic i obtenint peces amb la qualitat desitjada. Vacuum jet li proporciona beneficis a la peça de plàstic: uniformitat de color, major resistència mecànica i minimització de les marques. I beneficis en el procés productiu: un menor consum, reducció en temps de cicle i paràmetres òptims d'injecció. Vacuum jet, el camí per a la millor qualitat. Comsa. We are innovation.